Anem amb la menció especial del jurat. Lliura el premi Josepa Costa, membre del jurat i representant d'Acció Cultural del País Valencià. Actualment, aquest barri torna a ser un referent cultural. S'ha omplit d'artistes que busquen expressar-se i gaudir del barri. Menció especial del jurat per valorar molt positivament el compromís d'un grup d'alumnes amb la realitat del Cabanyal, un barri de València amb un patrimoni i una personalitat única i que en l'actualitat s'enfronta a un nou desafiament, tal com ho demostra el film. I el premi és per a Cabanyal S.A. Bona vesprada. Soc José Pastor, soc mestre del CEIP Serreria, centre que ha elaborat, l'alumnat del CEIP Serreria és el que ha elaborat aquest curtmetratge. I res, tan sols agrair aquest reconeixement que ens motiva i ens anima a seguir apostant per l'audiovisual com un projecte interdisciplinari, com a eina pedagògica que afavoreix l'aprenentatge del nostre alumnat. Esperem veure-nos el curs que ve, així també, recollint un altre premi. Moltes gràcies.